Estàvem avisant a les primeres persones que han entrat, no? Que estaven començant el directe, que ara t'afegiríem a tu. Començo explicant una mica què estem fent avui, abans de presentar la Sara, i després seguim endavant. El que estem fent ara en directe des d'aquest canal d'Òmnium Maresme forma part del cicle que en diem Vermut Joves. El Vermut Joves són una sèrie de converses, més aviat trobades, que van començar a impulsar fa 3 anys, ara potser ja, on bàsicament n'hi diem Vermut Joves no perquè el vulguem tancar i només puguin entrar persones joves, també perquè ens hauríem de posar a definir què vol dir ser jove i tot plegat, però sobretot perquè és un cicle que està programat per les persones sòcies o col·laboradores més joves que hi ha a l'entitat a Òmnium Maresme. Bàsicament el que fem és cada any fem una llista de propostes de gent que ens agradaria escoltar, de gent que creiem que té coses interessants a explicar o que poden ser referents per nosaltres, i els anem convidant a aquests espais que, com dèiem, és una conversa. És una conversa que serà avui entre la Sara i jo, però que normalment ens agrada, i era més fàcil quan era un espai presencial, no? Que sigui una conversa entre totes les persones que ens estan seguint i que hi són. Per això us ho dic ja ara abans de començar. Teniu aquí l'espai del xat, qualsevol pregunta que ens vulgueu fer arribar, qualsevol comentari ho anem dient i ho anem comentant també. L'últim vermut que havíem fet va ser ara ja fa uns mesos, va ser amb la Júlia Sarrasolses de Ginestar. Vam estar parlant de música, també de com havia afectat tot el tema de la pandèmia. I avui ens acompanya la Sara, que la veieu aquí amb mi en directe. La Sara és periodista i comunicadora, està especialitzada en migracions, em sembla, i també en altres temes. La convidem avui també, i d'aquí ens venen moltes de les preguntes que hem anat ja rebent aquests dies abans per correu, pel llibre Tan sols viure, que em sembla que també va acompanyat d'un documental, que el que recull una mica, el que narra, són els testimonis de diferents joves que han migrat a Catalunya, joves no acompanyats, i una mica per què han vingut, la situació en la que es troben. Aquest serà un tema que centrarà bastant la conversa d'avui, perquè, com deia, moltes de les preguntes que hem anat rebent van cap aquí, però creiem que primer està una mica, Sara, repassar la trajectòria, saber què et va portar cap al periodisme i com vas anar. I això ho anirem repetint, però qualsevol cosa que vulgueu comentar a través dels comentaris ho diem. Ara sí, bon dia, Sara, com estàs? Bon dia, què tal? Molt bé. Molt bé, contents de tenir-te avui aquí amb nosaltres. I bàsicament el que podríem preguntar, primer és una mica això, què et va portar cap al món del periodisme, què et va portar cap al món de la comunicació, si era una decisió que ja tenies clara o és aquell moment que has de triar cap a on vas a la universitat, cap a on vols tirar professionalment, una mica com et ve. Doncs jo crec que és una mica aquesta segona que deies, no? Seria molt romàntic dir-te que des que era una nena volia fer o volia ser periodista, però tampoc és així. La veritat és que arribes als 18 anys, acabes el batxillerat, una mica fent allò que t'han dit que has de fer, no? I no tenia ni idea de què volia ser de gran, però sí que potser em cridava l'atenció la carrera de periodisme perquè tenia la sensació que era una mica de tot, no? I llavors que em donaria aquest espai o aquests 4 anys de carrera, diguéssim, per veure una mica cap a on volia tirar. Sí que entro una mica a la universitat amb allò del corresponsal, no? El corresponsal de guerra, el corresponsal de conflicte, i durant la universitat me n'adono que de corresponsal n'hi ha un, no 25, i llavors veig que no acabaré fent això, no? Potser per això també obro el meló de la comunicació, perquè me n'adono que també m'agrada moltíssim, tot i que no és periodisme, és una altra manera de treballar. Però, bueno, una mica aquí a cavall, doncs, acabo, això, sí, sent periodista i comunicadora, i anar trobant escletxes, aviam què m'agrada, no? I d'aquí suposo que acabo els moviments migratoris. M'ha fet gràcia el que deies, perquè jo, de fet, també vaig estudiar periodisme i també la cosa va anar una mica així, en aquell moment que has de triar, i potser no va arribar a ser un raonament pensat, no vaig arribar a dir verbalment això de, bueno, faig periodisme, que ho toques una mica tot, però jo crec que sí que també hi havia aquest punt, i després, comentant amb companys de la carrera, doncs és el que dius, que potser sí que hi ha qui arriba amb una idea molt clara de vull ser periodista d'esports o vull ser corresponsal, però després també et trobes una mica. I d'aquí volia una mica anar cap a la segona pregunta. Com creus que és una mica la imatge que tenim al cap del periodisme amb el que és una mica després la realitat que et trobes a la carrera o que et trobes en el món? Tu ho has dit una mica, no?
tens la idea potser una mica romantitzada del corresponsal de guerra, però després n'hi ha un, o si n'hi ha, o el mateix amb els enviats especials a diferents llocs. Total, jo crec que la figura del periodista és completament un imaginari molt poc real, no? Diguéssim, del que és realment la professió, i això es lliga també amb la crisi. No sé quina edat tens, però entenc que més o menys anem ahir totes dues. Vull dir que vam sortir de la universitat, que hi havia una crisi bestial, no? Arrel de la crisi del 2008, i que realment era bastant igual al que nosaltres volguéssim ser, que no ho anàvem a ser, perquè anàvem a ser becàries durant molts anys, no? Llavors, crec que es barregen les dues coses, el panorama que ens hem trobat i també aquest imaginari ideal del que és el periodista, que no és cert, que no té res a veure, no? amb allò d'anar a buscar temes amb la llibreta, no sé què. Si tu treballes en una redacció, doncs és una feina. Si tu aconsegueixes marxar, segurament seràs freelance, i la precarietat del món del freelance és realment insostenible, no? A llarg termini. Llavors, existeix un imaginari molt poc real, i després a nivell més potser ideològic, no? Crec que la gent té la sensació que els periodistes són persones completament objectives, no? Que mirem la realitat i l'expliquem, i això és segurament la fal·làcia més gran del món mundial i sobretot de la nostra professió, perquè no és això, el periodisme no és objectiu, ni vaig començar a la universitat per ser objectiva, perquè no, de veritats n'hi ha moltes i senzillament depèn de com te les miris, no? Llavors, crec que això és segurament més ideològicament l'error més greu de pensar, no, sí, els periodistes són persones que no tenen ànima, que veuen les coses amb un gris neutre, no? Un gris beix superneutre, i te les expliquen, i no. I crec que si això ho tinguéssim superat a nivell de societat, diguéssim, no? Si entenguéssim que el periodisme no és això, tot aniria bastant millor. Que potser, més que parlar d'això, del periodista objectiu, que sembla gairebé que estiguis dient això, que és un objectiu de càmera posat allà al mig, seria més interessant tirar, no sé com ho veus, cap a un mercat de la comunicació, un sector de la comunicació transparent, més que un objectiu. O sigui, que al final puguis saber què hi ha darrere d'aquell mitjà o quines influències hi ha per allà al mig. Total. Que puguem saber qui hi ha darrere els mitjans i que puguem saber quins interessos polítics hi ha darrere d'aquests mitjans també, no? O sigui, és molt fàcil veure els últims estius les campanyes concretes que hi ha hagut. Fa 2 estius semblava que no poguessis anar a Barcelona sense que algú traies una katana. Aquest estiu semblava que no podies... És veritat, anaves al Raval i algú i ara ha desaparegut perquè el tema anar cap a altres llocs. No? De cop i volta això s'ha acabat, ja no hi ha katanes al Raval. Ara aquest estiu sembla que si marxes de casa teva algú te l'ocuparà i probablement, molt probablement serà un jove que ha migrat sol, no? Llavors al final dius... Bueno, més enllà, no, d'aquí hi ha darrere d'aquests mitjans, que és una cosa que s'hauria de saber, s'ha de saber realment quins són aquests interessos i des d'on s'estan projectant línies periodístiques, suposadament periodístiques, o línies ideològiques tan clares que la majoria de la societat, i sense culpabilitzar-la, se l'està menjant amb patates. No sé si que veus també darrere una... O sigui, jo hi veig, i no sé si coincidiràs, sí que aquest punt d'interessos, però també una cosa més simple i lligada també amb la precarització del periodisme i de la comunicació, i potser també d'aquesta immediatesa. O sigui, al final és molt fàcil tirar el titular de s'ha ocupat un pis a tal lloc, però en canvi és molt més difícil per una simple qüestió de temps, i que al final el temps és diners, perquè si no tires a que cobreixes les peces, no, a través del teu temps. Però el que deia, perdó que ara m'he anat, és molt més fàcil tirar aquest titular que no donar-li una continuïtat, donar-li un seguiment i anar a buscar també les causes, potser. Total, estic molt d'acord amb tu, però per mi es barregen 2 coses. Una és la precarietat laboral, que existeix ja sigui en el món dels freelance o sigui en les mateixes redaccions, no? Perquè si tu has de tirar 4 notícies al dia, és evident que no et pots permetre el luxe de temps d'anar a buscar què hi ha darrere d'aquells titulars que t'estan fent fer o que estàs fent, no? Però també ho barrejaria amb una manca de responsabilitat social per part d'un gran gruix de periodistes, no? Jo crec que l'autocrítica és professional, no? Crec que hi ha molt poca, o sigui, no molt poca, perquè hi ha molta gent fent feina molt, molt bona, molt interessant i amb una perspectiva social molt potent, però sí que crec que hi ha un gran gruix de periodistes a moltes redaccions i a molts grans mitjans, no?
que es plantegen molt poc fins a on arriba allò que estan fent o quin impacte té, no? I ara, sense entrar ja en temes com de delinqüència al carrer, pobresa, etc., fa 4 o 5 mesos que estàvem a Canàries, nosaltres cobrint l'arribada de moltíssimes persones. Me'n recordo que durant uns dies estava escoltant notícies i llegint notícies sobre Canàries i era molt difícil trobar algú que parlés de persones. Tothom parlava d'immigrants. I més enllà de que algú em pugui dir, bueno, tu una mica també, no? No és un tema de temps parlar de persones. És un tema de la poca cura que estàs posant a la feina que estàs fent i la poca autocrítica i la poca reflexió que estàs fent amb la teva feina sense plantejar-te què implica que tu estiguis constantment parlant d'immigrants i sense parlar de persones, perquè això genera una alteritat brutal, no? I la gent automàticament és nosaltres i els immigrants. Bueno, doncs, no? I aquest exemple és molt tonto, podríem dir que és molt tonto, però per mi es barreja una mica, no?, amb aquesta poca responsabilitat de dir, tu tens idea dels efectes que està tenint el teu titular, la teva crònica, la ràdio, etc., no? I amb aquesta tonteria d'exemple de parlar d'immigrants i no de persones passa el mateix cada vegada que parlem de joves extutelats amb la quantitat de titulars supernegatius i superxungos que hi ha d'aquests joves, no? Algú em podria dir, bueno, és que això ha passat i ho he d'explicar. Vale, jo no em fotrem que no ho expliquis, però pensa en quin impacte té això en la societat. I pensa que hi ha un munt de joves que estan sent criminalitzats per culpa d'una suma de titulars poc reflexionats. No sé si m'ho explico. Sí, jo crec que sí. Aprofito per introduir ara alguna de les preguntes que ens han anat arribant, perquè a través, ho dic també sí ja per properes jornades, més enllà de les preguntes avui del xat, també a través del correu, que és maresma@omnium.cat, anem recollint les preguntes que arriben abans, perquè també a vegades hi ha gent que avui no es pot connectar, però que després ho deixem penjat al canal de YouTube, doncs ja aprofiten. I segurament és una d'aquelles preguntes d'això, d'època de facultat, juntament amb el debat etern de l'objectivitat, segurament és una d'aquestes, no?, que ens pregunten, crec que l'Arcadi, que diu, quines consideres que haurien de ser les obligacions del bon periodisme? Uau! Sí, és important. També no sé si es refereix més directament al periodisme, al sector en conjunt, perquè al final també és el que dèiem, no hi ha la direcció dels mitjans i no és una cosa només de la persona que en aquell moment està allà davant. Jo crec que principalment, i ho lligo una mica amb el que hem xerrat fa un moment, crec que és la responsabilitat. O sigui, ser conscient de l'impacte que té la feina que nosaltres fem és la base per ser un bon periodista, i sempre al final acabem citant a Richard Kapuscinski, que deia que només les bones persones poden ser bons periodistes, no? És una cita una mica molt així, Paulo Coelho, però jo crec que és important, no? Crec que és important que hi hagi una autocrítica constant a la nostra feina, que siguem conscients, i de fet aquests dies és molt interessant el que està passant a les xarxes, als carrers, etc., no? La setmana passada es va trencar la seu del periòdico i vaig veure molt poca gent fent autocrítica, no? No em sembla bé? No em sembla bé. Em sembla una expressió? Sí, és una expressió, no? I llavors hem de veure què hem fet per arribar fins aquí. Hem de veure quin impacte té la feina que nosaltres fem per arribar fins aquí i quina responsabilitat tenim, no? La premsa no és intocable i hem d'assumir que no som intocables, i assumir aquesta responsabilitat de l'impacte de la nostra feina és primordial per poder exercir bé la professió. I després d'això, evidentment, ser conscients de que l'objectivitat no existeix, no? I això és una cosa que jo recordo molt, que a la facultat era el primer i el segon any, l'objectivitat, i a partir de tercer, que arriba en Francesc Burguet, et diu, però escolta'm una cosa, això que us han explicat és una merda, i ho diu així, no? Doncs és així, és una merda. O sigui, no podem pretendre que dissimular, no?, i fer creure que som objectius quan senzillament el fet de triar un tema o triar-ne un altre està deixant molt clar que estem prioritzant. I jo estic molt més tranquil·la des que vaig assumir que el meu periodisme no és objectiu i que faig les coses perquè m'interessen, perquè crec que és important que allò surti a la llum o se sàpiga, que no pensant-me que la meva feina és completament innocent. No, la meva feina no és gens innocent, és completament subjectiva i és molt i molt intencionada.
I des de que en soc conscient i ho puc explicar així de tranquil·lament, ho visc d'una forma molt més coherent. Sara, com dèiem, un dels temes que centraran bastant avui a la conversa era el llibre, el documental, tot el tema de Tan sols viure i el que ha acompanyat, però crec que potser abans seria interessant també per qui et conegui, per qui et coneguem menys, al final, situar-nos i segurament entendre d'on ve, que ens expliquis una mica la teva trajectòria fins a crear potser l'agència Talaia, no? I una mica com el que has anat vivint professionalment i personalment et fa tirar cap aquí. Vale. Jo vaig sortir de la universitat completament precaritzada com totes les persones amb qui vaig compartir carrera i amb les que no, com tu, m'hi jugo una mà que també. Llavors, entre becària i becària vaig començar a treballar en organitzacions humanitàries, diguéssim, una mica Creu Roja, Metges Sense Fronteres, etc. I cap al 2015 vaig estar treballant a la CUP com a responsable de comunicació i premsa, que va ser una experiència realment a nivell professional molt i molt enriquidora. I després d'acabar allà vaig decidir marxar, necessitava marxar d'aquí i anar a algun altre lloc. I estava entre Palestina i Lesbos, no? En aquell moment Lesbos estava sent un punt molt calent d'entrada de persones i per desgràcia Palestina diguéssim que sempre estarà allà, no? Llavors em vaig com decantar més per Grècia. També, a nivell polític i personal m'interessava molt intentar donar un cop de mà amb la mesura que pogués. Vaig contactar amb persones d'allà, vaig preguntar si preferien diners o mans i em van dir que mans, llavors vaig dir, periodísticament evidentment també tenia molt d'interès i me'n vaig anar cap allà. Anava a ser un mes i va ser un any. Déu-n'hi-do. La vida, jo què sé. I jo crec que allà sí que em vaig adonar que el tema migratori estava sent molt important, no? Segurament ja feia anys, per mi va ser el moment on vaig veure que per la quantitat de recursos, per la resposta que estava tenint la Unió Europea, no? I jo sempre dic que les fronteres són l'espai de batalla, el camp de batalla del segle XXI, no? Tota aquesta indústria armamentística, tot de personal, agències frontereres, etc. I a partir de Grècia, allà és on també conec en Martí Alvesa, que és el meu company de la Talaia, cap a finals d'any, quan jo ja estava a punt de marxar, ens trobem allà, comencem a treballar junts i jo ja al gener del 17 torno cap aquí. Sí, i amb en Martí decidim iniciar l'agència Talaia, una mica així. No sabíem ben bé què anava a ser l'agència Talaia, però sabíem que volíem fer periodisme i que volíem fer comunicació. En un inici pensàvem que la comunicació era el que ens anava a mantenir, no? Perquè a vegades, és el que hem parlat, està tan precaritzat el periodisme que al final dius, no podem viure, doncs fem comunicació, que ens agrada molt a tots dos també, i anem mantenint la part periodística. I ha sigut bastant sorprenent perquè no ens ha mantingut la comunicació, vull dir, hem trobat les eines i les fórmules i les escletxes per poder continuar fent periodisme i així n'és l'agència Talaia el 2017 a finals i fins a dia d'avui, que ja és una cooperativa sense ànim de lucre i som 2 persones sòcies i anem fent hem fet bastants projectes superinteressants, continuem fent temes fronterers, sí que ens hem decidit com focalitzar aquí, no? No només a nivell professional, sinó també a nivell formatiu. Tant en Martí com jo continuem, no? fent formacions per entendre millor els canvis legislatius, les novetats en matèria migratòria, etc, perquè creiem que és un tema no només molt interessant, sinó que no serà passatger. O sigui, el sud global necessita marxar del sud global, el nord global no deixa d'explotar el sud global, per tant, si això no acaba, les migracions no pararan, per molt que posin tanques de 10 metres com la nova de l'estat espanyol. No, i a més, irem veient que de fet ja s'està veient també sumarà tot el tema del canvi climàtic que farà encara més greus moltes d'aquestes situacions. Ara que ja hem retrat una mica en el tema de l'agència, si et sembla, obrim el tema del llibre de Tan sols viure, del documental 18+1. No tinc clar què va anar primer, si va ser el documental al llibre o si va ser un projecte una mica ja com conjuntament. Mira, va néixer primer el documental, però la veritat és que molt poc després va néixer la proposta de llibre i en realitat han sigut 2 projectes que han anat molt de la mà, no? Nosaltres al març del 2019, que de fet estàvem a Melilla,
Vam guanyar el Premi Carles Rahola a millor projecte de comunicació i era un projecte que havíem presentat per fer una sèrie documental sobre joves que migren sols a la província de Girona. Vale? Vam guanyar aquest premi al març del 19 i llavors a partir d'aquell moment vam començar a rodar aquesta sèrie documental. Poc temps després, amb l'editorial Pagès, vam parlar de la proposta de fer un llibre. Sincerament, no era una proposta de fer un llibre inicialment. Nosaltres també fem moltes formacions a escoles, fem molt tema migratori, fronteres a escoles i instituts, i ens n'adonàvem que l'hora i mitja que passàvem als centres no era suficient per realment poder treballar segons quins temes, no? I que potser calia una feina molt més continuada en el temps i no només això, sinó molt més pedagògica, no? Que al cap i a la fi nosaltres no som mestres ni professors. I llavors vam plantejar amb Pagès Editors poder treballar amb una guia didàctica. En un inici anava a ser una guia didàctica que pogués acompanyar doncs, aquest procés pedagògic en matèria migratòria. I l'editorial Pagès ens va dir que vale, però que no, que tiréssim per un llibre, no? I llavors sí que vam seguir en la línia de rodar i escriure al mateix temps. De fet, alguns dels joves són els mateixos, joves que vam conèixer a partir del rodatge de 18+1, doncs van participar també del projecte del llibre. I per descriure-te'ls una mica tots dos, 18+1, com et deia, és una sèrie documental de 10 capítols de 10 minuts, que ja vam decidir tirar en format online perquè pensàvem que era molt interessant que el jovent tingués accés a aquest material, no només el jovent d'aquí, sinó també el jovent que migra. El jovent que migra i el jovent que vol migrar. Que això també ens era com una cosa que volíem molt, que teníem molt en ment, no? L'any 2018 van arribar a Catalunya, a l'estat espanyol, 12.000 menors no acompanyats, dels quals 3.000 van acabar a Catalunya. Realment és una xifra superbaixa que es podia haver distribuït perfectíssimament en municipis amb una acollida decent i molt més digna. Però bueno, en tot cas ens hem trobat amb la situació que ens hem trobat, xavals al carrer, precarietat absoluta i pobresa extrema, no? Llavors, 18+1 el que pretenia era, per una banda, sensibilitzar la població local, no? Una mica de... Hem de conèixer aquests joves. De fet, a 18+1 no hi ha cap ingerència exterior, diguéssim, no? El tema va ser posar el micròfon davant dels joves i una mica com tant que parlem d'ells, que parlin ells en algun moment, no? Perquè ara sí que podem veure més reportatges on es parla amb ells, però fa 2 anys era en plan, però bueno, algú els hi pensa preguntar amb ells com veuen el panorama o hem de seguir parlant de tot allò dolent que fan sense parlar amb ells. Llavors, aquests 10 capítols parlen bàsicament a joves que han migrat sols, també algun acompanyant, no? Algun educador, persones militants també dels moviments socials, i els 10 capítols són temàtics. Cada capítol es parla un tema des de l'origen, el trajecte, el racisme, el centre de menors, el dia que fas els 18 anys, no? Una mica com per temes. I també afegir que per fer 18+1, com que necessitàvem una banda sonora, vam demanar a 10 grups del país i d'arreu de l'Estat també, que ens cedissin els drets d'una cançó, i això també ens agrada molt compartir-ho perquè vam poder fer que el projecte fos molt més col·lectiu, no? Amb aquestes 10 cançons que se'ns van cedir per part de grups com Roba Estesa, com la Mireia Vives i en Borja Penalba, en Xavi Sarrià, etc, altres grups, i així vam fer aquesta banda sonora, Tribade també hi havia, i això ho vam presentar, vam aconseguir estrenar-ho a Girona al febrer de 2020. Després teníem tota una gira superxula que evidentment va arribar la Covid i algun dia reprendrem. I això. I de fet avui, aquesta tarda, a les 7 de la tarda, ho passarem a Can Sant Pere, que és un espai popular de Premià de Mar que està en perill de desallotjament. Llavors aquest cap de setmana hi ha hagut com moltes activitats i avui a la tarda farem un passi compactat de 18+1. I per altra banda, Tan sols viure també són 10 capítols, no temàtics, sinó d'històries de personatges. Llavors són 10 persones amb qui a través d'entrevistes i fins i tot un vincle personal, no? Doncs hem pogut anar escrivint aquestes històries amb formats literaris molt diversos, perquè el que volíem era que fos com una cosa molt amena, no? Que no fos un totxo de novel·la, sinó que poguéssim trobar altres maneres d'explicar. Hi ha un diàleg, hi ha una versió conte, una versió teatre, vull dir, hi ha novel·la, hi ha crònica, hi ha entrevista, hi ha discurs, ho hem barrejat una mica tot
I la veritat és que estem supercontents. Havia de sortir al març de 2019, evidentment no va passar. Llavors, bueno, ha sigut una mica atropellat l'estrena tant del documental com del llibre, però estem supercontents de moltes escoles que l'estan llegint i això per nosaltres és el més important, no? Que al final el jovent local, diguéssim, pugui realment conèixer aquestes persones que són de la seva mateixa edat i que és amb qui han d'acabar compartint la vida, no? I que puguin conèixer i despertar brots de comunitat i solidaritat en aquest sentit. M'agradarà que ara, a continuació, després parlem una mica d'aquests tallers a les escoles i com ha anat, però abans, aprofitant, ara que ho parlàvem, si algú del qui ens està seguint vol veure-ho, o sigui, el llibre entenc que fàcilment es pot trobar a les llibreries, el que és el documental, les cançons i això, es pot trobar a algun lloc? Esteu pendents de poder-ho anar portant a través de projeccions? Hi ha parts de material que es puguin trobar? Es pot trobar tot 18+1 online, vale? Podeu trobar tant a la web de l'agència Talaia, que ja hi ha la part de 18+1 i ja estan incrustats els vídeos, com al canal de YouTube, com a la web de la Directa, perquè el llançament el vam fer conjunt amb ells. Està penjat tot una mica pel que et deia, perquè necessitàvem que fos d'un accés directe. Directe i més et diré amb mòbil, diguéssim, no? Perquè al final, avui estem fent un vermut jove, jo ja en tinc 31, vull dir que potser m'estic passant d'anar fent vermut joves, però bueno, que el jovent consumeix amb el mòbil, no? I al final era un capítol de 10 minuts que amb 3 parades de metro el pots veure, que anant de Barcelona a Premià o de Premià a Barcelona també ho pots consumir, que fos una mica com molt amè aquest format, no? Per això vam decidir el format i vam decidir també que corrés lliure per xarxes, o sigui que es pot trobar fàcilment. I els passis, sí que dels 10 capítols tenim com una versió compactada de 40 minuts, que és la que doncs, quan ens conviden passem a on sigui, ens conviden o el volen passar i també el podem enviar. Vull dir que si algú vol fer una trobada en algun espai, un casal o el que sigui, cap problema, al contrari. Perfecte. Nosaltres després també a xarxes ja penjarem el que deies la web de l'agència i on es pot trobar el contingut, però si no, fàcilment qui vulgui ho pot trobar. Abans és que vaig mirant també les preguntes que teníem. Abans de passar a parlar del taller de les escoles, que em sembla molt interessant, ens preguntaven també si al final nosaltres tenim una idea de la realitat i després quan l'encarem, quan la trobem, i amb el periodisme passa molt, sovint nosaltres mateixos ens descobrim que teníem prejudicis o que creiem coses que no eren o donàvem per fet una realitat que és molt diferent. Durant aquest procés amb el llibre i la sèrie documental, a nivell personal, tu t'hi has trobat amb idees que tinguessis i que t'hagin desmuntat o coses que t'hagin sorprès? Total, sí. O sigui, tant el llibre com el documental han estat un procés d'aprenentatge brutal. També et diré que a l'agència tenim una manera de treballar que és potser molt poc rendible, diguéssim, no? Però que parteix molt del vincle, no? I ens costa molt. Alguna vegada sí que ho hem fet, de marxar, no? Com vam fer Canàries. Doncs marxem a Canàries i fem una cobertura. Vale, molt bé, però no és el que ens ha... O sigui, és molt difícil en una setmana poder realment conèixer algú, establir un vincle, que pugui confiar en tu, no? Perquè al final també som voltors de la misèria i això és una cosa que hem de tenir molt clara, també. I hem de saber treballar-ho d'una forma molt respectuosa, no? Ens dediquem a cobrir migracions, però desitjaria que no existissin, que no haguessin d'existir, no? Però al final estem allà denunciant unes injustícies que alhora són un patiment brutal per moltíssimes persones. Llavors, 18+1 i tan sols viure el que ens han permès és treballar d'una forma molt més tranquil·la. No? Molt més tranquil·la, que hi ha entrevistes que han sigut passar una tarda amb algú o anar a dinar, no hem quedat allò, quedem a 2:45 per fer una entrevista, gravadora, pum, llibreta. No ha sigut així, perquè és molt difícil escriure sense aquest vincle i sense aquesta proximitat, no? I en aquest vincle i en aquesta proximitat ens ha canviat també moltíssim moltes coses, no? Per nosaltres constantment, i crec que per les persones blanques o nascudes aquí és el que més ens fixem, sempre és el trajecte, no? El trajecte és el que ens torna boges de dir, bueno, com pots saltar amb una barca per creuar l'estret, passar-te una setmana allà. Evidentment hi hauria d'haver vies segures i mor moltíssima gent al Mediterrani i això és una vergonya que portem amb nosaltres,
però per moltíssims dels xavals que han arribat aquí és molt pitjor el que es troben aquí que els 5 dies de barca. No? Llavors també situar-se en una escala, en un barem més proper a aquest dels joves i no tant el nostre de blanc que s'espanta amb la barca, però que alhora parla amb ells i se n'adona del que suposa el dia que amb 18 anys et deixen al carrer amb un bitllet de 20 euros sense saber on anar. No? Vull dir que tot això ha sigut un procés també, els motius pels quals marxen, el que s'esperaven trobar aquí i era mentida, no? Com això repercuteix amb el missatge que s'envia a casa, i també moments de desestigmatitzar, que jo sigui una persona, em considero una persona antiracista no vol dir que no tingui tics racistes, perquè no, igual que els he tingut masclistes durant molt de temps i que encara a dia d'avui em continuo treballant. O sigui, no és un tema de tu ets racista i jo sóc masclista, no. Vivim en una societat escandalosament racista i escandalosament masclista i, per tant, ens hem criat així, hem crescut així i ara el que hem és d'anar deconstruint a poc, no? Per tant, també m'he trobat amb coses meves que després em mirava al mirall i deia, tia, això tu has de treballar, no? Doncs, bueno, a poc, anar desmuntant i anar desgranant i això només es fa amb el vincle, això no ho podem fer cadascuna a casa nostra si realment el nostre entorn és blanc, no creuem aquestes fronteres invisibles que hi ha a casa nostra, no? Per tant, el procés d'aprenentatge per mi ha sigut bestial i superinteressant i crec que sense el procés d'aprenentatge no podria estar tan contenta del resultat de tots dos projectes. Molt bé. Ara, normalment els vermuts que fem així digitals estem uns 40 minuts perquè més estona ja sabem també que és complicat. Tampoc no anirem amb el cronòmetre, però sí que si algú té ganes de fer alguna pregunta que aprofiti ara, que així també no sigui allò que a última hora no la veiem o no la fem entrar. Sara, m'agradaria ara que parléssim una mica de com són aquests tallers que feu a les escoles, però sobretot una mica de quines són les reaccions, què és el que es parla una mica i quines són les inquietuds que veieu que tenen els alumnes davant d'aquests temes. Doncs mira, nosaltres de tallers en tenim un molt concret que el fem amb una presentació, etc., no? I que fem com una fotografia general de com està Europa, quins són els punts d'entrada, no? Quins s'obren, quins es tanquen. Evidentment, això, depenent de l'edat, ho anem amollant una mica, però depèn de l'edat que tinguin. Encara poden recordar el 2016, no? L'entrada a Grècia, refugiats, etc. Per tant, és molt guai amb un mapa poder ensenyar com s'obre Grècia, l'any següent es tanca Grècia, per tant s'obre Itàlia, per tant es tanca Itàlia, s'obre l'estat espanyol, s'intenta tancar i què passa? Que queda Canàries, no? Llavors, aquest joc del dominó que va caient és superinteressant amb nanos perquè, clar, tu amb una perspectiva de 2 anys entre cada crisi migratòria, diguéssim, que evidentment no és una paraula que fem servir, és molt difícil que puguis connectar i te'n recordis i mentalment vegis el mapa i diguis, clar, és que ho estan tancant tot. Però si en 1 hora i mitja podem sintetitzar això i veure-ho amb un mapa, és superinteressant. Llavors també parlar de les causes, perquè està migrant la gent, no? És molt fàcil entendre que de Síria la gent marxa perquè hi havia una guerra, però no és tan fàcil entendre per què marxa la gent del Marroc, no? No és tan fàcil, vull dir que no tenim tanta informació. És molt fàcil dir, no, que es quedin allà. Vale, però tu saps que la meitat d'empreses on estàs consumint estan explotant aquelles terres i que els estem deixant sense res. Vull dir que al final també és molt interessant no poder connectar amb la responsabilitat que tenim en el nostre consum i això amb la canalla funciona superbé i és superinteressant. I per tant, a partir d'aquesta fotografia general, llavors sí que anem entrant en coses més concretes, no? Doncs on esteu consumint, què està passant amb el peix del Senegal, no? Perquè ara hem vist Canàries, no? És que molta gent del Senegal ve cap aquí. Hosti, i si mirem també les notícies que ens expliquen que la mateixa setmana es va signar el conveni del peix on s'enviaven 25 bucs espanyols a robar-los el peix amb aquesta gent? No? Intentar buscar aquestes connexions amb una premsa que no acaba de funcionar i un consum que evidentment tampoc funciona i anar entenent per què aquella gent marxa d'allà, no? Llavors a nosaltres ens sembla superinteressant també perquè creiem que si fem xerrades en obert, diguéssim, al final és molt interessant i ens agrada molt, però acaba venint la gent convençuda, no? Vull dir que l'interessant és poder anar a un lloc on ni t'han cridat, com aquell qui diu, perquè t'ha cridat el mestre, no t'han cridat els alumnes, i poder despertar totes aquestes coses. I llavors, en aquest sentit, les reaccions són molt diverses
però sí que és veritat que en la majoria de casos, quan algú pregunta alguna cosa potser pujada de to o una mica fora de context o que no ens agrada, no? A vegades una mica com, bueno, vale, molt bé, però aquí tampoc hi cabem tots, no? Perquè això també ens ho han dit, no? Doncs automàticament, si surt una resposta de la mateixa classe, que juguin sols, perquè és meravellós. A vegades, sense nosaltres obrir la boca, s'ha anat gestionant un diàleg, no? entre ells i elles que ha sigut brutal i que s'ha solucionat. Hosti, vale, tens raó, clar, però no sé quantos, no? I si no, sempre podem dir allò de que el 2018 és l'any que més gent va arribar a l'estat espanyol, que van arribar 65.000 persones, i que és poc més de la meitat del Camp Nou, que s'omple i es buida cada cap de setmana, i aquesta dada és meravellosa, perquè llavors aquí ja ningú té res a dir, no? Diuen, vale, no és tanta gent, saps? Que però la feina... hi ha hagut molt, també titulars allò de, no? Avalanxa, arribada massiva... Total. Clar, jo quan parlàvem abans del tema d'aquesta responsabilitat dels periodistes, no? Amb aquestes paraules també em passa. I veig companys que són col·legues i tot, que penso, però te n'estàs adonant? Que estàs dient avalanxa? Que hi ha gent que s'està jugant la vida al mar? Avalanxa per una barca amb 50 persones, per l'amor de Déu, que no és una avalanxa. No? I al final el que estem fent és deixar un terreny superben llaurat per quan després vingui la escala a dir estan islamitzando Europa. Bueno, vale, mira, pues si després de l'avalanxa l'islamitzando és molt més fàcil de menjar-se'l. M'entens? O fins i tot hi ha una altra que a mi m'agrada molt també, que em sembla escandalosa, quan Salvament Marítim, que és el servei públic de rescat al mar, no? Que és l'únic país europeu que li queda un salvament marítim. Salvini se'l va petar a Itàlia, també se'l van petar a Grècia. Per tant, és molt important que puguem mantenir aquest salvament marítim. És el dret a la vida al mar i és l'única gent que l'està garantint, els estan retallant. Aprofito també per fer una mica, no?, una abraçada enorme a tots els treballadors i treballadores de salvament marítim, perquè els estan retallant totes les barques i això es tradueix literalment en persones mortes al mar. I no fan més que dir-ho, que no és un tema de drets laborals seus, sinó que és un tema del dret a la vida a l'aigua, no? Doncs hi ha molts, quan Salvament Marítim troba una barca i fa un rescat o un acompanyament a port, hi ha moltíssims periodistes que parlen d'interceptar. No estan interceptant, estan rescatant o ajudant a desembarcar, però interceptar també és una paraula molt militar i molt policial, no? Pues és constantment aquest llenguatge bèl·lic, també en matèria migratòria, que per això parlem d'aquest camp de batalla del segle XXI, no? Perquè és el llenguatge, és la inversió armamentística, és la destinació de recursos de l'exèrcit, policials, militars, etc, i és com molt i molt bèstia. Clar, aquest llenguatge segurament també està servint una mica d'adob, entre moltes altres coses, pel que estem veient, que és com l'extrema dreta, i no l'extrema dreta només, però sinó també pensaments que tiren cap allà, s'estan apoderant d'espais de malestar i estan tirant un discurs. Hem vist, vam veure l'altre dia a Torredembarra, on s'apedregava un centre de menors. No vull preguntar quina és la teva opinió, perquè evidentment és en contra de tot plegat, però segurament és un tema sobre el que hagis reflexionat, des de l'agència també ho hagueu parlat, haurà sortit aquestes sessions. Quines eines creus que poden servir per ajudar una mica a combatre aquest discurs? Perquè a més des dels mitjans segurament no és suficient. O sigui, com a eines, i ara hauríem de parlar de moltes perspectives i estaríem aquí fins demà i no t'hi vull fer estar, però a nivell comunicatiu, molta més responsabilitat. I torno, i soc molt pesada, però fa 2 estius, no sé si recordes, va passar el mateix al centre de Masnou. Jo vaig haver de llegir titulars dient que era una batalla entre 2 bloques. I va haver-hi 5 menors hospitalitzats perquè una colla de nazis havia decidit, i una colla de nazis que els van veure, que estàvem allà, que van... No només van pagar, evidentment, el més greu era pagar els xavals del centre, però també van pagar a gent, a col·legues nostres blancs que estaven allà intentant protegir el centre, no? Que després de tot això, de que la poli no hagi fet res, etc, t'hagis de trobar amb titulars que parlen de batalla entre l'extrema izquierda i l'extrema dreta, doncs miri, escolti'm, potser, senyor Fede Cedó de La Vanguardia, té vostè una mica de responsabilitat del que està passant contínuament amb la merda que està arribant a vomitar les seves cròniques, no? Perquè és així, o sigui, més responsabilitat per part de tothom. Ara parlem de periodisme, però parlem de l'administració. Amb unes acollides dignes, això no hagués passat.
Si tu deixes 3.000 xavals al carrer sense recursos, no aniran a la facultat de dret a acabar la carrera. Per l'amor de Déu. Però no és un tema d'estigmatitzar, és un tema de que sense recursos no hi ha un camí. I és evident. A vegades em diuen, no, alguna escola o alguna xerrada, bueno, és que un dia van robar no sé què. Però és que jo he de venir a dir que no. Potser sí que va passar, què vols que et digui? Pues què faríem si estiguéssim vivint al carrer nosaltres? O et mors de gana o entres al Mercadona i agafes alguna de menjar. Vull dir, jo què sé, ni podem angelitzar la gent, ni podem no entendre què hi ha darrere. També et dic que jo et parlo del gran gruix que podem arribar a conèixer, que hi ha bones i males persones com a tot arreu, vull dir que tampoc m'hi fotré, però clar, que s'estigui criminalitzant uns joves que als 18 anys s'ha deixat al carrer, quan aquí, i a més en aquesta comarca, tothom als 18 anys estava probablement fumant porros a qualsevol parc i anant a la uni, vale? Vull dir, amb tot cobert, no? Vull dir que al final hem tingut una sèrie de privilegis que no tenim ni idea del que ha de ser aquesta situació. Llavors, una mica més de responsabilitat per part de l'administració, que avui, a dia d'avui, en plena pandèmia, s'està deixant xavals al carrer sense sortida, és que al final també és una mica com que això també és un terreny superben sembrat per després discursos d'odi. No? O sigui, que l'Abascal s'inventa tuits dient joven marroquí ha violado a no sé què, això ja ho sabem, això és evident. Vale? Això està passant a Canàries cada dia, que l'altre dia li van fotre una pallissa amb un canari, morenet de pell, que era canari perquè es pensaven que era marroquí. Vull dir, que tu imagina't com està arribant la gent, saps? Però que estan passant coses també és evident. I és evident perquè no hi ha hagut un pla d'acollida i eren 3.000 xavals, que no eren tants. Finals de 2018, la DGAIA preveia que el 2019 més de 1.000 nanos farien la majoria d'edat. Penses que algú va ampliar els recursos per l'emancipació entre els 18 i 21? Ningú. Deixes 3.000 xavals al carrer sense permís per treballar, que això és superimportant també. Vull dir, a vegades se'm queda aquesta cara d'idiota de dir què voleu que passi? Vull dir, no sé, jo ho trobo una mica blanco i en botella leche, què vols que et digui, saps? O sigui, revertir això es fa amb molta més pedagogia amb la societat. Jo crec que el fet de que intentin portar temes fronterers a les escoles és superinteressant perquè al final, clar, a mi si em deixen davant d'una classe de quart d'ESO, jo puc interpel·lar aquella xavalada també d'una manera molt més interessant perquè estem parlant de que els xavals que migren tenen aquella edat. Llavors és molt directa aquesta, no confrontació, però aquesta interpel·lació a les persones, no? Per tant, més sensibilització, un procés d'acollida molt més digne i molta més responsabilitat periodística. Gràcies, Sara. M'arriba una pregunta que era algú qui li feia vergonya fer-la pel xat i me l'ha passat per una altra banda, que a més crec que ens iria bé també una mica per tancar. Però abans volia dir si hi ha cap tema, Sara, que et vingui de gust a comentar o alguna cosa que vulguis dir a tu mateixa i si algú té cap pregunta també aprofiti ara perquè anirem ja tancant. Jo sí que volia afegir, i molt ràpidament, que aquí al Maresme hi ha un grup de joves extutelats que s'està organitzant, que es troba quinzenalment a Can Sant Pere i de fet avui ens trobem i sobretot m'agradaria com convidar molt a tothom, les persones que estiguin aquí escoltant-nos, no? A conèixer la realitat d'aquest jovent, perquè és molt important i tenim moltíssim a aprendre i sobretot a obrir les cases, perquè això és molt important, a fer acollides a cases, a conèixer aquest jovent, a compartir espais, no? Que a vegades quan xerraves amb nanos i els preguntaves què voldries demanar a la societat, no? I amb tota una sèrie de necessitats d'estar vivint al carrer, no tenir accés a la salut, a l'habitatge, a la higiene, etc. I el primer que et deien era que volien tenir amics aquí. No? I era com molt insultant de dir, estàs vivint amb la pobresa més extrema, però la teva inquietud és que vols conèixer gent d'aquí, perquè quan et creues pel carrer amb gent de la teva edat, canvien de vorera o et giren la cara, no? Llavors, sobretot animar a totes les persones, no, locals a conèixer la realitat d'aquest jovent, que de 15 dies ens poden trobar a Can Sant Pere. Avui, a més, passarem el documental i hi haurà també com un intent de compartir i conèixer realitats també de famílies que estan acollint, que estan fent processos d'acollida preciosos i animar-se que al final a Catalunya, malgrat els hi pesi a molts, no és blanca.
Doncs Sara, l'última pregunta, que era aquesta que deia que ens havien arribat, que si tens alguns referents teus o companys o que vulguis recomanar, o també de mitjans, no, per poder seguir i tenir més informació sobre temes de migracions, sobretot. Sobre temes migratoris, jo crec que qui fa cobertures meravelloses és la revista 5W, no sé si la coneixeu, és en castellà, és d'una base estatal, però és meravellosa. Allà hi ha una molt amiga meva, que és l'Anna Sorinyà, que és fotògrafa, i jo trobo que fan una feina meravellosa i, a més, és un periodisme molt compromès, molt digne, i que ja era hora que naixés un projecte com aquest, no? I no sabria què dir-vos. També hi ha un altre, en Sergio Rodrigo, que viu a Màlaga, també està fent sobretot cobertures de la frontera sud. És molt interessant i ara presenten un documental que es diu Paral·lel 360. I ara m'has pillat una mica així en blanc perquè hi ha moltíssima gent a qui jo segueixo i que em sembla superinteressant. Bueno, en Josep Olet, el Moja Gereu, hi ha moltíssima gent, moltíssims periodistes molt interessants a seguir. Però si això us interessa, faré, perquè ara agafaria el mòbil per mirar, i si voleu us passo una llista per si voleu compartir-la doncs, a les stories d'Òmnium Maresme, on sigui, o amb la persona que us ha fet la pregunta. Sí, perquè em sembla una pregunta superinteressant, però ara m'heu pillat una mica així en bragues i el problema de les preguntes així. Bueno, perquè m'equivocaria de noms i prefereixo poder-vos fer una llista i us ho passo i ho compartiu. Perfecte, molt bé. Vale. Doncs, si no hi ha res més, ho deixaríem aquí. Super. A veure si també quan aconseguiu fer rodar el documental, si també podem muntar alguna cosa i seguir-ne parlant. Perfecte. I recordeu que ho podrem recuperar també al canal de YouTube i ja ho compartirem tot plegat també amb tot el que ens passis. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies, Sara. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies. Un plaer. Adéu. Adéu.